Els psicòlegs no són persones estranyes amb una bata i prou de les que llegeixen la ment a les persones, sinó que els psicòlegs són professionals que volem comprendre i entendre el que els passa a les persones. Si els psicòlegs infantils el que volem és acompanyar els infants en aquesta etapa tan vital i important en què es troben, l'etapa infantil. I aquesta etapa és tan important que tota experiència que l'ompli pot tindre una repercussió molt gran en el futur. És per això que hem de buscar tot d'experiències positives en el seu entorn tan més proper perquè puguin ser un adult molt autònom i molt feliç. Aleshores, com a pares us podeu preguntar i com sé si el meu fill necessita anar al psicòleg, si és una etapa tan important, si no sé si ho estic fent bé o no. Doncs és ben fàcil. Com a pares bé sabeu com són els vostres fills. I si creieu que és un nen que durant una època de la seva vida han tingut un canvi molt brusc de conducta, si veieu que és un nen que té moltes inseguretats i l'angoixa molt i l'inquieten moltes pors, si veieu que li costa gestionar la seva frustració i els problemes, tot aquest tipus de consultes, aquí estem per rebre-les, per compartir-les i per poder pensar una solució. A més, els psicòlegs també treballem el que és l'empatia, el joc simbòlic, el tolerar la frustració, l'escolta cap a un mateix i cap als altres, i moltes altres coses. Per tant, que en qualsevol dubte que tingueu, per mica que sigui, o si creieu que és una tonteria, no hi ha cap tonteria en tot això, i aquí estem per ajudar-vos, per pensar conjuntament i per fer d'aquesta infància una etapa tan feliç com és per tots la nostra infantesa.